Els infants i joves de Torredembarra han pres la paraula a la sala de plens, allà on s'hi asseuen habitualment els electes municipals. Aquest dimecres hi eren els alumnes de 5è i 6è de primària i de 3è d'ESO dels centres educatius torrencs. Una sessió plenària singular que començava amb un apunt. Si alguna cosa que comentem no s'entén d'una manera clara, no us talleu, perquè nosaltres parlem, igual que tots els oficis i totes les feines, hi ha paraules tècniques, que expressions que les donem per sentades i del que es tracta és que ens entengueu i aquí ens heu d'ajudar una miqueta. Alcalde i regidors han escoltat les propostes de millora del municipi dels escolars en una iniciativa del Pla Educatiu d'Entorn que vol fomentar que infants i joves aportin idees per a la millora del municipi, augmentar les propostes d'oci dels joves, millorar l'estat de les zones verdes i fomentar una mobilitat sostenible n'han estat algunes. Volem proposar a l'alcalde que ja que a Torredembarra no hi ha gaires camins amb entorn natural, que des de l'Ajuntament també es treballi per mantenir-los nets. D'una banda, creiem que seria molt bo agafar la idea d'altres pobles i ciutats per tenir un servei de lloguers a bicicletes. Ens agradaria que posessin dos xarxes de protecció darrere de cadascuna de les porteries, tal com tenen els camps de futbol, platja de la Paella. Algunes d'aquestes idees treballades a l'aula es podran fer realitat, d'altres potser quedaran en el projecte. En qualsevol cas, l'alumnat ja portarà a la butxaca una experiència al Saló de Plens, on ha imperat per sobre de tot el formalisme i la cordialitat. Esperem que us hagi semblat interessant i la considereu per tant.